L'encariment del petroli és el principal motiu pel qual els preus dels béns de consum han tornat a pujar el mes de març. Al conjunt d'Espanya ho han fet un 0,9%, cosa que deixa la inflació interanual en el 4,5% i l'acumulada en el 0,4%. Al País Valencià l'IPC va ser del 0,8 i també del 4,5 en els últims 12 mesos. Els grups més inflacionistes van ser el vestit i el calçat, un 2,4%, el transport, un 1,6%, i els hotels, bars i restaurants, un 1,4%. Tot i que el fenomen és general a tot el món, des de la Generalitat, com era d'esperar, han acusat el govern central de la pujada dels preus. Els sindicats, per la seva part, s'han mostrat preocupats perquè els treballadors poden perdre poder adquisitiu.